destrucció de via aèria per un cos estrany tenim dos escenaris. Quan el nen té una tos efectiva i quan el nen té una tos inefectiva. Una tos efectiva es defineix com una tos forta, que el nen pot agafar aire abans de tossir, quan el nen plora o parla o està reactiu. Una tos inefectiva es defineix com una tos feble o silenciosa, que el nen no pot respirar, hi ha una cianosi, no pot vocalitzar o parlar o hi ha una disminució del nivell de consciència.